Diferents estudis mostren que prop del 35% de les persones majors de 65 anys pateixen o han patit alguna vegada a la seva vida algun tipus de maltractament domèstic. Avui aquí a la Nit dels Savis en parlarem. I per començar, us ensenyarem un vídeo de l'Ajuntament de Barcelona que promou el bon tracte a la gent gran. Però com ho tenim tot preparat, doncs comencem. Les persones grans són un actiu molt important per la ciutat de Barcelona per la seva contribució a la sostenibilitat i cohesió social en el seu entorn familiar i ciutadà. Representen el 20% de la població. En els últims anys, Barcelona, igual que les grans ciutats europees, ha vist com l'esperança de vida de la ciutadania augmentava. Un fet que, tot i ser un èxit, en ocasions pot anar acompanyat de situacions de vulnerabilitat. Amb aquest propòsit, l'Ajuntament ha impulsat un programa d'actuació per promoure el bon tracte a les persones grans, orientat a combatre els prejudicis i els estereotips fruit de la vellesa i que busca millorar la prevenció i l'abordatge de les situacions de vulnerabilitat que poden patir les persones grans. L'Ajuntament de Barcelona vol avançar en la promoció dels valors positius de la vellesa en actuacions que fonamenta en 4 línies estratègiques. 1. Promoure el bon tracte i l'apoderament de la gent gran. Disseny d'accions de sensibilització i materials divulgatius, xerrades informatives, fòrums i formació dels professionals, aportant una mirada positiva de l'envelliment que garanteixi la defensa dels drets de les persones grans i, especialment, d'aquelles en situació de dependència. Major suport a les persones cuidadores, potenciant programes de formació i el respir, que són estades temporals residencials que faciliten un descans a les persones cuidadores. Millora de l'atenció individualitzada des de l'Oficina per la Igualtat i la No Discriminació, per facilitar la defensa dels drets de les persones grans. 2. Millora de les estratègies de detecció. Ampliació a tots els districtes del programa Radars, que consisteix en el treball en xarxa de diferents agents, com ara veïns, comerços o farmàcies, per detectar persones grans que viuen soles i no poden valdre's per elles mateixes o no tenen suficient suport familiar. Noves eines per millorar la detecció de possibles situacions de maltractament de tots els serveis socials i sanitaris. Formació dels professionals del servei del telèfon d'urgències perquè puguin procedir a una ràpida detecció i activar els recursos oportuns. Promoció de la participació activa dels usuaris, familiars i professionals dels centres residencials i centres de dia perquè la persona gran sigui cada dia més al centre de l'atenció i es tinguin en compte els seus desitjos, preferències i opinions. 3. Reforçar els instruments d'intervenció i atenció dels professionals per donar respostes a les persones grans que reben maltractaments i a les persones que els infringeixen. Elaboració d'un nou protocol d'actuació que orienti i ajudi els professionals en el diagnòstic i abordatge integral de les situacions de maltractaments i que coordini els diferents agents de salut, serveis socials, justícia, seguretat i la pròpia comunitat, garantint la tolerància zero contra el maltractament de les persones grans. 4. Compartir coneixement. Per tenir un coneixement més ampli i global del maltractament que pateixen les persones grans, es fomentarà l'intercanvi d'informació entre els diversos actors. El bon tracte cap a les persones grans és un principi bàsic que ha de regir en tot moment. Entre el bon tracte i el maltracte hi ha una frontera poc definida. Hem de lluitar contra els maltractaments, evitant actituds com la indiferència, la negació de l'autonomia de decisió, la infantilització o qualsevol altre comportament abusiu, i avançant valors socials de respecte, dignitat i reconeixement de les necessitats de les persones grans. Cal una mirada positiva de la vellesa i d'una etapa de la vida que reporta grans beneficis a la societat i una font d'oportunitats i reptes a les persones grans. I per parlar avui del bon tracte a la gent gran ens acompanya la Mariona Homs, que és responsable de formació d'ACRA, Associació Catalana de Recursos Assistencials. La Carme Busqueta, que és cap de servei de promoció de la gent gran de l'Ajuntament de Terrassa. També ens acompanya la Isabel Marquès, que és la síndica de Greuges de Terrassa, i la Noemí Cullell, que és tècnica de Departament de Gent Gran de l'Ajuntament de Barcelona. Ens acompanya també el públic avui, el Carnet Dorat de Viladecavalls, i també unes persones que estan interessades en el tema que parlem avui, que com deia, que és el bon tracte a la gent gran. Primer, per començar, què és el maltractament a les persones grans?
Segons la Declaració de Toronto per la Prevenció Global del Maltractament de la Gent Gran del 2002, defineix com l'acció única o repetida o la manca d'una resposta adequada que causi danys o angoixa a una persona gran i que tingui lloc dins de qualsevol relació on existeixi una expectativa de confiança. Per parlar-ne una mica més, vull doncs que parlem amb la Noemí, perquè és la tècnica, com deia, Departament de Gent Gran de l'Ajuntament de Barcelona i responsable del desplegament de les actuacions de la mesura del govern del bon tracte a les persones grans. Acabem de veure un vídeo molt interessant, molt dinàmic i molt entretingut, però voldríem saber una miqueta d'on va néixer aquesta idea i sobretot quins són els objectius, Noemí. Doncs aquesta idea neix directament des de l'Ajuntament de Barcelona, des de l'àrea de qualitat de vida, i la nostra tinent alcalde, que és la senyora Maite Fandos, i el comissionat de Gent Gran, amb la senyora Assumpció Roset, decideixen d'impulsar tota una sèrie d'accions per promoure aquest bon tracte a les persones grans, degut també doncs, a les característiques sociodemogràfiques que presenta la ciutat en relació a les persones grans. No? La ciutat presenta, com deia el vídeo, un 20% de la població té més de 65 anys. Des de l'índex de sobreenvelliment, des de l'any 91, que eren 76 anys la mitja, al 2012 hem passat a tenir un sobreenvelliment de 82 anys, quasi 83, 82,6. Per tant, la ciutat envelleix i amb això comporta tota una sèrie de factors de risc cap al maltractament a les persones grans que cal d'alguna manera doncs, preveure i treballar en relació al bon tracte. No? I sabem... Sí. Deia, no? Digues. No, però l'interessant de tot això, ens hem d'informar, hem de saber quin és el problema, quina és la situació, i llavors segur que des de l'Ajuntament de Barcelona ho esteu treballant molt bé, però des d'aquí, des de Terrassa, el tema de la promoció de la gent gran, vosaltres us heu trobat molta gent que ve a explicar-vos el problema, que la seva situació de maltractament, no? Segur que us ha passat moltes vegades, Carme. Sí, i el que ara m'ha fet pensar amb la presentació del vídeo és que hi diu que entre el bon tracte i el maltracte hi ha una línia molt fina. És molt fina, però ja un tros tan gran com un bon torró de Nadal dels que s'acostaran, no? I amb miquetes de moltes històries, de moltes coses que la gent... les persones grans que ho reben no saben que es comencen a estar maltractats i potser el que està fent el maltracte li sembla també que pot ser normal. Nosaltres ens venen les persones a demanar per fer activitats, per fer coses, per fer on hi ha recursos per passar l'estona, però en el que veiem ens n'adonem que venen a buscar és el contacte de poder explicar. I quan t'expliquen situacions i vivències que et quedes de vegades... Com quines, Carme? Posa algun exemple perquè comencem a fer una senyora que es podia haver sortit, diu, he sortit de casa avui perquè la meva filla no hi era, però jo tenia una casa i ens diu un barri doncs, més aviat benestant de la ciutat, la meva filla es va casar, se'n van anar a viure a una altra zona de Terrassa, ara s'ha divorciat i ha dit, mare, estaria bé que visquéssim juntes, perquè el meu exmarit s'ha quedat al pis, per què no vivim juntes? I, mira, per fer-ho millor i per estar totes més tranquil·les, tu em cedeixes ara el pis, me'l vens, regales, me'l cedeixes i viurem juntes i tu ja no t'hauràs de preocupar de res. I la mare, ella diu, jo molt contenta perquè és l'única filla que tinc. I la realitat quina va ser, Carme? Que la mare està vivint a dalt d'una habitació en el terrat de la casa on la filla li ha posat uns fogonets perquè inclús es pugui fer el menjar i no tingui la molèstia de baixar baix al pis a molestar o incordiar la filla. A molestar. Isabel, segur que des de la Sindicatura de Greuges de Terrassa alguns d'aquests casos venen, però quines solen ser les queixes més habituals que presenta la gent gran aquí a Terrassa? La gent gran, quan venen, que venen bastants, és perquè es pensen que, a veure, no entenen moltes coses o una simple carta que reben a vegades no saben on anar i llavors des de la nostra oficina els atenem. Bàsicament, doncs, temes que es pensen que poder és feina de la síndica i en canvi no és de la síndica, perquè la síndica el que fa és quan hi ha una queixa d'un ciutadà contra l'Ajuntament. Ells venen perquè no saben on han d'anar a assessorar-se. Temes, sí, des de que es troben en un pis de lloguer d'aquests de renda antiga que estan en allà i resulta que ara no els hi arreglen el calentador, no volen posar ascensor, en fi, entren en aquesta discòrdia que els hi fan la vida impossible perquè arribi un moment, suposo, que marxin d'allà. Aquesta és bàsicament
les queixes que també venen, i moltes queixes que també no és competència meva, però per exemple és competència de la Generalitat de Catalunya. Temes, doncs, diguéssim, que els hi han de pagar, el tema de la dependència. La llei de la dependència. Exacte. Llavors, aquest, com que és un tema que no s'ha complert segons normativa, què passa? Venen allà a preguntar què han de fer. Evidentment, des de la nostra oficina els atenem i llavors tota la queixa la recullo i nosaltres mateixos ho traslladem al síndic de Catalunya, perquè el que és competent no és la síndica de Terrassa, sinó el síndic de Greuges de Catalunya. Però els hi fem de tal manera que ells no s'hagin de traslladar a la capital, a Barcelona, a fer aquest tràmit. Llavors vosaltres, quan ve la gent gran i us aporta aquesta informació, la síndica de Terrassa entenc que ho deriva a Barcelona i llavors, un cop està a Barcelona, què en fem o què en fan? Una vegada està a Barcelona, ja nosaltres ja tenim un pacte, un conveni signat amb el síndic de Catalunya, el senyor Ribó, que nosaltres ja portem tota la documentació necessària i ens hem ocupat nosaltres, o també a través de serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa, és com si ho fessin a davant del síndic de Catalunya, però ho fan a davant meu. Una vegada ho tinc tot, ja els envio a Barcelona, a la capital, tot ja acabat. Llavors ells ja fan la queixa directa, diguéssim, a la Generalitat. I moltes vegades tornen dient, bueno, ara ja comencem a cobrar, o aquella renda mínima que no tot s'arregla, i ja els hi comuniquen, dient que ja està arreglat, a nosaltres també ens ho comuniquen, i moltes vegades el mateix ciutadà, persona gran, ens ve a veure i ens ho ve a agrair. O sigui, bueno, això també és molt... O sigui, a mi el que trobo a faltar amb la gent gran és això, un lloc on ells pugui expressar, tinc un problema. És el mateix que deia la Carme, on està ella, doncs molta gent ve a explicar la seva problemàtica, la seva situació, que moltes vegades aquests maltractaments venen, com dèiem, de la situació domèstica dels mateixos familiars. I fa poc vam tindre un estudi, l'octubre passat, un estudi d'investigació atenció primària de la Fundació Jordi Gol, va realitzar aquest estudi sobre el tema dels cuidadors, que pateixen sobrecàrrega, que pateixen estrès, ansietat. I llavors, clar, el més interessant seria, Mariona, que aquests professionals que cuiden aquestes persones grans estiguin formats, que sàpiguen com treballar i com cuidar. Vosaltres, des de l'ACRA, feu aquests cursos. Bueno, nosaltres en realitat formem professionals perquè treballin amb els serveis d'atenció especialitzada, no?, de gent gran. El que passa és que amb la mesura de la llei de la dependència moltes persones decideixen demanar la prestació de cuidador informal i el que es troben és que han de dur a terme diferents coses, no?, diferents tasques per les quals no estan formats, no saben reconèixer, moltes vegades no saben observar. No, per mi cuidar és observar, identificar i poder intervenir. Si jo no sé identificar perquè no sé mirar, és bastant poc probable que sàpiga intervenir. No? Llavors la formació és bàsica. Moltes vegades aquests familiars, perquè són els més propers, són els que al principi o al final s'acaben encarregant del seu familiar de cuidar-lo. Però els hi falta aquestes eines, no? I llavors, qui els hi pot proporcionar aquestes eines? Bueno, en realitat aquesta era una formació que s'havia de fer amb el desplegament de la llei de la dependència, no va acabar d'arribar aquesta formació. Se'ns escapa qui havia de... No? Van haver, jo recordo un cas, perdó, així l'explico, d'una senyora de 90, 94 anys que li van donar doncs, la llei de la dependència i amb l'acord PIA van dir que volien una prestació econòmica, volien una prestació de cuidador informal, i el cuidador principal era el marit, que tenia 2 anys més, 94 o 95, i que era la persona que estava a càrrec, no? I deia, jo ara he de fer un curset? Clar. Bueno, doncs sí, haurà de fer un curset. Haurà de fer un curset. Que no va fer mai, eh? Es va morir abans de fer el curset. Clar, perquè clar, el que hauríem de començar també és quins creieu que són els factors de risc perquè una persona gran pugui doncs, tindre aquests episodis de maltractament. Noemí, quin creus? Com deia la Mariona, un d'ells és la dependència, no? Jo penso que les persones grans dependents tenen un risc important de patir maltractaments, una per la negligència, no? Per el fet de per no saber com fer la cura, moltes vegades per una falta de coneixement del cuidador, no és que sigui intencionat, no és un maltractament intencionat, però sí que evidentment doncs, genera maltracte a la persona gran. Acompanyat d'aquest, doncs, evidentment, la vulnerabilitat d'aquestes persones, la fragilitat que tenen aquestes persones, no? Vull dir, són persones dependents. I moltes vegades estan aïllades, estan soles, igual els seus familiars no estan al seu costat. Vosaltres des d'aquí a Terrassa, tant la Isabel com la Carme, creieu que hi ha algun altre factor de risc que propicien aquests factors? Per exemple, dèiem això, l'estar sol, viure sol, el ser gran, el tindre una dependència... Sí, jo m'he trobat algun cas de persones grans que venen molt agobiades perquè han rebut doncs, una visita
d'una entitat d'energies, no? Que diu, escolti, vostè paga molt de gas, eh? O sigui, aquest és un tema que m'he trobat molt. Sort que aquesta senyora gran em va venir a veure. I quin era el problema? Doncs escolti, miri, que m'han enviat una carta que m'han canviat de companyia. Jo no he signat res, aquí. Què passa? Llavors, això és competència també del síndic de Catalunya. Però per enviar-li tota la informació bé al síndic, em vaig ocupar jo de veure què havia passat. Bé, vam fer una sèrie de tràmits, vaig trucar a la companyia aquesta. Aquesta senyora va signar, dic, aquesta senyora no va signar, envia'm el que va signar. No havia signat res. Teneu? Llavors, a partir d'aquí, sí que llavors es va enviar tot al síndic de Catalunya i fa la intervenció perquè això tiri enrere. Però en aquesta persona gran li va ocasionar una gran, inclús, angoixa. Malaltia. O sigui, de veritat, eh? O sigui, va caure molt malalta aquella persona perquè patia, la vaig tenir que acompanyar al banc per veure si li havien pres més diners. O sigui, penseu que entren en una... Que jo ho entenc perfectament. Llavors, a mi em sap molt greu que les persones grans tinguin per culpa d'una mala, diguéssim, gestió d'algú de la societat, no estiguin més protegits. I no perquè no sàpiguen, sinó perquè són més vulnerables, i a mi això crec que falta alguna cosa aquí perquè hauríem de procurar que això no passés. Que això no passés. Jo el que faria... Tu què el que faria intentar... Ja comencem a donar idees, ja és bo. Què faries, Carme? El que intentaria és sensibilitzar, fer una sensibilització, no allò campanya de posem un rètols, una frase que surti a tot arreu, sinó sensibilitzar-nos tots, sobretot les persones de 45-60 anys, que tenim pares, mares, que tenim amics que tenen pares, mares, que aquesta etiqueta que socialment posem a les persones quan són jubilades i més grans de jubilades, perquè avui en dia, segurament que dels que estan aquí en el públic estan jubilats i són actius i són capaços de molt, però socialment es veu aquella persona gran que a més se'ls diu avi, el vell, l'anciano, són indefensos. Com que són indefensos, jo els ataco. Aquesta societat que els ataca són comerços, són empreses, són la família, són... Hi ha tots uns focus que poden. És el mateix gairebé de dos exemples. Quan a l'escola un nen entra per primera vegada i està en el pati i va insegur i no entra junt amb tots nous, sinó que entra a mig curs o quan el grup ja està fet, i en el pati està observant, tots els altres detecten que ell està esporuguit. Tots hi van i l'ataquen, verbalment, físicament. Com deia la senyora Anna Coromines el primer dia del programa, el primer programa que hi va haver aquell que avui tenim, avui goig de tenir-la aquí en el públic, que deia, el fet de dir que ets vídua, que ets dona i que tens poca pensió, ja van per tu. No van per tu, per atacar-la, però ja se sent amb què la cara... Superioritat la resta. Que potser el problema que tenim és que socialment necessitem sentir-nos superiors d'algú. Llavors agafem el que pensem. Jo penso que l'accés a la informació per part de les persones grans ha canviat molt la manera d'informar-nos, no? I d'accedir a les coses que ens poden passar o tot això. Llavors, per arribar a ells, els canals de comunicació que estem utilitzant per a altres segments de població, doncs no són els mateixos, no són els adequats. I això penso que... Jo estic una mica amb el Jordi i el fet de, sobretot, l'aïllament social, el fet de no estar en xarxa, una mica per on vas tu, no? De no estar comunicat, no? Viuda, no? Fills grans fora, normalment les ciutats han canviat molt, abans les famílies doncs tenien un radi de proximitat amb els pares estaven connectats, tot això ha desaparegut i normalment, almenys a les ciutats, i fins jo crec que a Terrassa també, hi ha molta gent gran que viu sola i que d'alguna manera els amics van morint. Van passant, no? Van passant, llavors es genera un còctel que el que fa és que hi ha un risc de que, bueno, de que siguis doncs assetjat per aquest. Llavors, Noemí, des de l'Ajuntament de Barcelona, com veiem aquest vídeo, teniu actuacions per promoure el bon tracte. I quines podrien ser algunes d'aquestes? Molt relacionades amb el que estem parlant, no? Que és tot el tema de promoure el bon tracte, de sensibilitzar, com bé deia la Carme, de sensibilitzar sobretot el col·lectiu de persones grans, d'apoderar-los, de que siguin conscients que tenen uns drets i que els han d'exercir, i també de sensibilitzar
els professionals que tractem amb ells, els botiguers, a les farmàcies, a tot arreu ha d'haver aquesta sensibilització. I pel que fa als professionals, no només la sensibilització, sinó també la capacitació. Se'ls ha de capacitar, vull dir, perquè sí que és cert que els professionals sí que hi ha una... hi ha una sensibilització, és el teu camp, t'han donat una formació i estàs sensibilitzat i ho veus i et venen i et diuen i t'expliquen i fas empatia amb aquella persona i et sensibilitzes, però potser no tenim les eines o els instruments encara per capacitar-los per poder donar solució. Sí, hauríem de millorar aquestes estratègies, no? Hauríem de millorar aquestes estratègies. Quines creieu que són? Per exemple, dèiem, no sé, del barri, de la farmàcia, dels veïns, no? Podria ser per aquí. Jo m'he trobat algun cas parlant d'això que deies. M'he recordat d'un cas de fa 2 o 3 anys que ja era síndica, que em va venir dues persones que tenien parada al mercat de la Independència dient, hem detectat que hi ha una senyora gran del centre de Terrassa que viu i que, a veure, abans venia a comprar i ara no ve a comprar, però diu que té un gatet i que vindrà a les 2 del migdia perquè si queda una resta d'algú, doncs que llavors és pel gatet. Elles em venien i em diuen, mira, jo no sé què passa, però em sembla que de gatet no en té. Bé, només amb aquesta detecció d'aquestes dues botigueres que van anar veient que aquesta persona i això, vaig avisar serveis socials i es va fer una intervenció molt ben feta per serveis socials, o sigui, tampoc pots anar allà, escolta, soc servei social, no. O sigui que s'ha fet una detecció i d'una manera molt hàbil aquesta persona, sí que és veritat, que patia una deficiència, diguéssim, de sobreviure ella sola, estava completament sola, i es va fer una intervenció i s'ha solucionat força bé. Vull dir que jo crec que és això, aquestes intervencions... Però moltes vegades no creieu que a les persones grans, els avis, la gent gran, com vulgueu dir-li, es queixen i hi ha gent que diu, no n'hi ha per tant, o no va per aquí, perquè estan tan acostumats a aguantar i no dir res, la gent gran, que igual també es fan encara més vulnerables en aquesta situació, no? Jo crec, almenys a mi, quan em venen a veure és que ja no poden més, o sigui, el problema és que ja estan patint, ja t'ho dic, físicament, de dir que estan en una angoixa, que llavors, sobretot quan reben una carta que no saben ben bé si és del govern central, de la Generalitat, de l'Ajuntament. Jo crec, com a, clar, la meva faceta és més de síndica, més temes, diguéssim, de dret, no? Crec que falta alguna cosa, perquè que totes aquestes persones, de la mateixa manera que tenen o metge de capçalera, que tinguessin com un assessor, no sé com en diríem, per exemple, als Estats Units hi ha la figura del Elder Law, és una figura que abarca tot d'aquella persona, o sigui, des del moment que, miri, no puc estar més a casa, estic sola, necessito residència, ja li busquen la residència, necessito un canvi, o sigui, una cosa més transversal del dia a dia d'aquestes persones, crec, Jo penso que abans d'anar amb ella, amb què ja hi van amb la senyora síndica, que ja hi van amb el... ja no poden més, ja no poden. Ens venen a nosaltres, o els trobem nosaltres, no? És el primer pas, Carme i síndica. I abans potser la botiguera. Exacte. No, abans anàvem al metge, al mestre de l'escola i al capellà, explicant la vida, ara ja no hi són aquestes figures. El capellà no el fan servir tant. No, i, bueno, deixem-ho. Sí. Que venen i, a veure, estan patint una situació que ells creuen que ja toca patir, perquè ells, molts ens diuen, quan ens venen i ens expliquen, passa això, passa allò, i dius, bueno, a veure, què fem? Coneixes l'assistent social? No, és que jo no necessito diners, jo no necessito un metge especial, jo necessito una pròtesi, jo no necessito... No, és que jo t'estic dient que t'ajudin amb el que tens... No, perquè és que en el fons potser no he educat prou bé els meus fills, que ara em tractin així. És que jo he vingut aquesta vida a patir, perquè goita la guerra, goita la postguerra, goita... Sí, tenen necessitat d'explicar, però no volen reconèixer, o els costa molt de reconèixer que estan en una situació de molta precarietat. Nosaltres des de l'Ajuntament pensem que, en aquest sentit, pensem que estem com fa 10 anys o més amb el tema de les dones i la violència de gènere. No? És a dir, el fet de que el teu marit t'agredís... estava no ben vist, però alguna cosa havies fet. On ho comunicaves, o alguna cosa havies fet, o t'ho mereixies, o com a molt li deies a la botiguera, a no sé qui... Però ara és un tema dels fills i com li dius, no? Clar, ara és un tema dels fills i que per tant, no, ja, doncs, jo estic amb la Carme, que hi ha aquesta cosa de són els meus fills, potser l'error ha estat meu, no? Potser m'he equivocat jo. Llavors jo crec que a les persones grans els hem de sensibilitzar i els hem de fer d'alguna manera conscients de que sigui el teu fill
sigui qui sigui, tu tens uns drets, no, bàsicament tu tens uns drets i tu pots canviar, ets l'única persona que pots canviar això. Nosaltres, jo amb les moltes treballadores socials de l'Ajuntament que en parlem i ho diem, no? Vull dir, i també els professionals o la gent que atenem aquestes persones també hem d'entendre que molts cops això no es pot canviar, perquè ara, la persona no vol canviar-ho. Perquè hem de poder canviar, hem d'intervenir i hem de poder canviar. Fem una petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres i sobre aquestes situacions de maltractament, com podem intervenir? En un moment tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies.